Ràdio Lot, ara i sempre, som informació. Conservar el teix, un dels arbres més antics d'Europa, és una de les prioritats ambientals del 2016. Aquesta espècie, que té fins i tot propietats anticancerígenes, ara es troba en un perill d'extinció. Això sí, un perill d'extinció mínim. Entre les iniciatives previstes de divulgació aquest primer trimestre destaca un mapa interactiu que proposarà un recorregut a una teixeda de la Garrotxa, Neus Jacint. Del teix se'n té constància des del Triàsic. Hi ha armes i eines fetes amb fusta d'aquest arbre des del Neolític. Ha passat de ser venerat com a símbol de la vida a oblidat. És una espècie dèbil davant incendis i altres espècies, el que la converteix en sensible a qualsevol canvi de l'ecosistema. Tot plegat l'ha situat en perill d'extinció, de moment però en el llistó de risc mínim. L'educador ambiental Miquel Alemany ha explicat que un dels reptes és fer més fàcil la dispersió de les seves llavors perquè reprodueixi. Perquè pugui germinar és necessari que hi hagi uns animalets, aus i petits mamífers, que es mengin les llavors i facin la seva dispersió, perquè és la manera més efectiva que té aquest arbre de poder expansionar-se, no? Si no hi són, o si hi ha una manca d'aquests dispersors, evidentment tenim un altre problema afegit, no? Vull dir que són molts factors que té el teix de complicacions per sobreviure, no? Conservar el teix i les teixedes en el seu hàbitat natural és un repte que hi ha sobre la taula i aquest 2016 en sortiran diferents projectes, com per exemple el Life Taxus, que amb fons europeus està en marxa des de l'octubre. Des de l'Escola de Natura i Muntanya del Refugi estan treballant per posar en marxa un mapa interactiu amb una ruta al voltant d'una teixeda propera a Olot, pensada per la divulgació a escolars, però també pel foment de l'exercici físic. Intentar moure a totes aquestes persones que viuen encara en un sedentarisme i donar-los una opció o una motivació a moure's, no? I ara estem pendents de parlar amb diverses associacions, perquè pensem que això també pot ser interessant pel tipus d'itinerari, de recorregut, que és un recorregut molt suau, pot ser molt interessant també per les persones sedentàries que pateixen malalties cròniques com diabetis, les cardiopaties congènites, colitis ulcerosa, Crohn, bàsicament aquests, no? I bé, estem elaborant aquest mapa interactiu també per aquestes persones, que hi hagin continguts per aquestes persones, continguts específics d'activitat física, per aquestes persones que és bo que facin activitat física, però també una mica controlada, no? A banda del fet simbòlic i històric, el teix combina elements tòxics amb una substància com el taxol, que s'extreu de l'escorça i que té propietats anticanceroses útils en tumors d'ovari, pell, mama i colon. Tot i això, en calen grans quilos per extreure'n la substància. A la demarcació, les teixedes principals estan a la Garrotxa, sobretot a l'Alta. Un dels més mítics és el teix de l'Orri, a Sales de Llierca, que es considera mil·lenari.